Hola i benvinguts al canal d'Estarlina. Avui us porto una manualitat que us ajudarà a recordar lo molt fantàstics que sou aquells dies en què no esteu gaire contents. Aquest quadre el vaig fer per una amiga que no estava passant pel seu millor moment. És un regal perfecte per recordar als vostres amics lo molt que us importen. Per fer-lo necessitarem un llenç, cinta adhesiva, pintures, regla i pinzells, cola, decoracions de paper i la frase motivadora que vulguem posar-hi. Així que, som-hi! Primer, mesurarem la cinta i marcarem les divisions del nostre quadre. Cinta adhesiva, taparem aquelles línies que no volem pintar. Un cop protegides les línies, enganxarem les nostres decoracions de paper. Primer hem de triar quantes en volem posar i on les col·locarem. Fes una petita marca amb un llapis i enganxa-les. Després, en un lloc ben ventilat, pintarem amb esprai tot el quadre. Deixa-la eixugar bé entre capes i quan hagis acabat, deixa-la eixugar tota la nit. Un cop estigui completament sec, pots desenganxar les decoracions de paper i la cinta. Ara, amb les pintures acríliques, tria el color que vols posar i amb l'ajuda d'un pinzell, pinta les línies que no havíem pintat abans. Per unes línies rectes sense tant d'esforç, protegeix una de les línies amb la cinta i així podràs pintar per sobre sense atacar-ho. Per poder pintar alguns dels cors d'un color daurat preciós, vaig posar una miqueta d'esprai dins un potet de vidre i vaig utilitzar-ho com si fos pintura normal. I després, pinta la resta de cors del color que tu vulguis. Jo vaig decidir pintar-los blancs. Ara només queda enganxar la imatge. Primer és important que mesuris exactament on la vols posar i fes unes petites marques amb llapis. Quan ho tinguis ben clar, enganxa-ho i emmarca-ho amb una miqueta de cinta adhesiva per donar-li una miqueta més de protagonisme. Quan hagis enganxat tota la cinta adhesiva, retalla l'excés i... Tadà! Ja tens el teu quadre motivador acabat! Tant si és per tu com per un amic, és una decoració preciosa per tenir al costat del llit i poder-lo mirar cada dia quan et llevis. Bé, espero que us hagi agradat el vídeo. Si us ha agradat, feu-li clic a m'agrada i subscriviu-vos al meu canal per més vídeos en català. Moltes gràcies i ens veiem aviat! Adeu!